nosaltres. Sento un renau. Tenim cridada, Benito. Hola? Està ben penjat el telèfon, jo no sé si ho hem penjat ben penjat. És raro que el telèfon estigui dormit. Sí. Perquè en so telèfon aquest. I en so les places de verdures, estem mig l'any el que queda d'aquí a Bussora i fa cridada de telèfon. Qualche cosa passa? Línia, Benito. Me pitja i alça el volumen? Pensa que va pip-pip. Hola? Me pitja però que jo senti sto d'aquí de dins del telèfon. Benito. Però que jo vull sentir sto del telèfon aquí de dins. Esperarem que en Benito li vagi bé pujar batona. Será este también el que se acopla. Vol com t'ho dic, que tenim problema de telèfon jo. Benito! Vol, que funciona, ja no me criden ja per dir que funciona. Mem, Benito! Puja el volumen del telèfon que vull sentir estona aquí de dins. Hola! Hola, no tenim una cridada. Benito no pot. Benito no mos quadra avui mestre. Benito no xerbura. Xi, l'hem cruzat les caldes. Va, mestre! Hola! Ara m'ha despenjat en Benito. Benito! Torna a posar el volumen. Tenien gent. Hola? Hola? Ara! Amb qui parlam? Hola? Vendré cap allà a dins, Benito. Torna a dir Si sé que me fan... Miquel Àngel. Ara! Hola. Amb qui parlam? Hola, soy jo. Sí, és tu! Ara que ens sentim bé. Amb qui parlam? De les comisses. En Joan. Joan! Quin temps fa que estàs esperant el telèfon? És que jo ja he criat antes i no sabia si havia de xerrar mallorquí o en castellà, perquè m'han tres persones distintes. Has sortit un parell de persones, no passa res. Això és un cruce de personatges. Mem, que t'han de fer una pregunta a tu, i què t'ha demanat? Seguilitat. Seguilitat que troben a les places. Hola? Sí, un moment! Ai, que estic histèric! Ara que funcioni! A veure, què te diuen tu? Funciona. Què te diuen? No és. Hola! Hola? Ara, és molt complicat això. Què te diuen? Miquel Àngel! Sí! Perdona, no, Joan! Què encarna? Joan me diuen. Joan què més? Joan de les comisses, me coneixen, de vora Jan Roldán. Ni idea. I si me maten, allí ens ara. Un bon apellido ja està solucionat. Joan què més d'apellido? Joan! Ets aquí? Men, jo te sento trossos només. Me sents a trossos. Bé, per un poc. Me sent millor ara. Sí, ara sí. Sí, calculo que me boicota el telèfon per allà dins perquè els mataré. Joan, me sent bé? Sí, beníssim. Joan d'apellido qui més? Joan Pasqual. Joan Pasqual. Però me coneixen com Joan de les comisses. Te coneixen com en Joan de la comissa? Sí, de les comisses, sí. De les comisses. I on són les comisses? Bé, de vora Jan Roldán, de vora Hipòdromo. Va, en Joan... Joan Pasqual. Joan, t'he de fer una pregunta. Sí, Joan Pasqual, sí, digues. Jo no sé què t'he de demanar. Quina marca és aquest telèfon? Quina marca és el telèfon que t'enduràs? Abans dit. Una marca de telèfon... Quina marca, de què? Ja ho vull dir. Aquest telèfon, el dos, en pantalla. Sí, he vist el que posava. I què se diu aquest telèfon? Nokia. Ai, un Nokia! Molt bé, Joan! Gràcies, rei. De tu, una ferrada! Tu també. No he marit! He guanyat, però. He guanyat. Sí, he guanyat! El meu net no s'ho creuran. Els teus? El meu net. Els teus nets, quan la intento? Collons, rei. Jo en tenc 80, sí mateix. 80 anys. I és Joan o Joana? Joan. Joan, per saber un preciós més... És que quan tornes una edat, sabeu canvia un poc. No ho sé, se'n riuen d'allò a vegades. No m'enrotlla, una ferrada forta, Joan, enhorabona! Gràcies, rei. Adéu-siau, bona nit. Vols un regal? No et sortim, una cosa que vos tinc que contar. Un regal.